si no tenim les competències, doncs que ens facultin per poder evitar aquesta situació. Competències com ara doncs fer que les llicències que s'han d'otorgar doncs no siguin transferibles a privats, que l'administració local tingui el dret a tanteig i retracte, o que els propis municipis haguem de validar amb un informe ambiental o un informe adequat als nostres plans de mobilitat urbana si l'atorgament d'aquestes llicències doncs lesiona o no qüestions de mobilitat del propi municipi.